idea sempre ha sigut, quan vas a un lloc, disfrutar. Disfrutar de l'ambient, disfrutar del paisatge, disfrutar dels companys, conèixer-nos més, perquè és una bona forma de conèixer la gent així en situacions d'aquestes que ja són una mica límits. Com a equip hem anat molt bé, molt suau, un ritme molt suau. Pensem que estem al quilòmetre 30 i que de moment encara ens queda una bona tanda. De totes maneres, la valoració ha estat molt bona, vull dir, molt bona compenetració entre els companys, un ritme molt suau però molt amè. Satisfacció, relax total, allò, alegria, vull dir, ha estat durillo. El tipus de terreny és un terreny que et convida a caminar sempre al mateix ritme i vas molt forçat, fes treballar sempre la mateixa part de les cames. Vull dir, si hagués hagut més desnivell potser hauria sigut una mica més suau, però bueno, maco. And this year is completely different. But come to Hong Kong, I show you another terrain. It's interesting. L'objectiu prioritari era no aturar en cap moment. Es va mantenir un ritme molt constant, sobretot per passar les hores de calor, i llavors a la davallada, quan ja entra la foscor i els equips estan més cansats, la constància que va reduint ja ens portava a portes d'arribar aquí a Sant Feliu. Per tant, la feina ha estat molt preparada, consciència, perquè tots quatre poguéssim mantenir un ritme constant i sobretot estar molt valents de cap, la ment pot més que les cames.